Els cirerers comencen a florir al Japó amb l'entrada de la primavera, però sabíeu que cada vegada ho fan més aviat? Concretament, el pic de la floració es dona actualment una setmana abans respecte a fa 50 anys. Què ho explica això? Doncs les altes temperatures relacionades amb el canvi climàtic, que cada vegada fan que les primaveres siguin més primerenques. I si la tendència continua així, potser algun dia veuríem tot el Japó vestit de rosa tan aviat com al febrer. La situació preocupa força el país, ja que l'ocasió desperta un gran interès turístic, fins al punt que el Servei Meteorològic Local fa prediccions amb les dates d'inici i pic màxim de floració, que aquest any a Tòquio s'espera que l'inici sigui el dia 26 de març. Per fer aquests pronòstics es tenen en compte diversos factors, com les temperatures durant la tardor i l'hivern, l'estat de creixement dels arbres i també l'anàlisi de dades històriques, les quals es remunten a l'any 812. Sens dubte, no és un conjunt de dades insignificant. I aquí a Catalunya també estem notant aquests canvis. De fet, més de 200 espècies de plantes han florit abans d'hora, a causa de que cada vegada tenim uns hiverns més curts. Això ho sabem gràcies als estudis que relacionen la floració dels arbres i l'efecte del clima sobre la resta d'éssers vius, una branca de la ciència que s'anomena fenologia. I en aquesta línia, des del Servei Meteorològic de Catalunya, es va posar en marxa un projecte anomenat Fenocat, una iniciativa de ciència ciutadana on qualsevol de vosaltres hi pot participar. Només cal que aneu a contemplar natura, que compartiu les observacions que feu i ja estareu ajudant a entendre millor com el canvi climàtic està alterant tots els cicles naturals. Perquè tot i que la primavera sempre torna, cada vegada ho està fent d'una manera molt diferent.